Linda, quiero estar seguro. Trini, Trini, si continues així, hauré de passar el motxo per tal de replegar les babes que vas deixant. No te ho creuràs, però enguany és la primera vegada que celebro el dia de Sant Valentí. He reservat taula per a dos a Iñaki Di Giorgio. No! Doncs Ximo i jo enguany ens hem posat d'acord i hem aconseguit fer una reserva en un restaurant excel·lent i no hem acabat tirant-nos els trastos al cap, que ja és. Ai, que bé! Sí. Veritat que l'amor et fa canviar la visió de les coses? Sí, sí, de vegades et fa miop. No digues això. Ai, jo mai havia pensat que trobaria algú com Carles. Ell és tan atent, tan generós. Trini. Ai, Carles! Amor meu! Ai, vaja, no estic acostumada encara a dir aquestes coses. En fi, que... Seiem? Sí? Trini, jo aniré al gra. Quan era xicotet, ma mare sempre em deia que no... Conta'm-ho tot. Vull saber-ho tot de la teua infantesa, les teues malalties... Trini. Vull que ho deixem. Ah, vaja. I per què? Perquè vas massa ràpid. Portem una setmana junts i ja m'has apuntat a la falla. M'has fet vendre 3 talonaris de loteria. Bueno. M'has presentat els teus pares. I fins i tot has intentat fer una reserva en un restaurant per al banquet de la boda. La meva cosina no va fer reserva i va haver de decidir entre fer la boda el 2035 o muntar el banquet al solar de davant de sa casa. Crec que hem de donar-nos una miqueta de temps. Però tu mateix havies dit que havíem de pujar-nos al tren de l'amor i deixar-nos dur. Sí, però no cal pujar-se a l'AVE. El paisatge es veu millor des del tren de Rodalies. Amb l'edat que tinc, amb un de Rodalies arribaré al final del trajecte als 80 anys. Trini, jo em vaig en esta estació. Ja et telefonaré, Carles. Trini. Ai, Trini. Què? Com va la miopia? Canviarà de parer i em telefonarà. Ja, jo tornaré a tindre 15 anys. Que, escolta, què era això dels trens? Que se'n va de viatge o què? No, és que ell és així de poètic. Ja. Carles, et promet que canviaré. Jo et vendré tota la loteria. Espera tu. Amb tu mateix i mai no et coneixes bé. Hi ha coses dins de tu, potser et sorprendran. I no sabies quantes s'entendies. I et dono manies. Les manies no les curen els metges. La festa serà demà a la planta baixa de Santi. No? No pots trobar el teu nòvio, Pili. Volem fer una festa en contra del dia de Sant Valentí. Ui, clar. Per això es diu Dia de l'Orgull Solter. Si vens amb el teu nòvio, semblarà una provocació. Ui, d'acord. Si és un rotllo passatger, sí. Però com veig que vos feu festetes al carrer, entesos? Sí. Adéu. Pare, passa el que passe, el microones no té culpa de res. Recordes que vaig encarregar 800 targetes amb frases d'amor per a regalar amb els llibres que venguera el dia de Sant Valentí? Sí. Doncs si vols ja pots forrar-te una de les teues carpetes perquè no n'he utilitzat cap ni una. No has venut res? Res. I se suposa que el dia de Sant Valentí és un invent per augmentar les vendes després de les rebaixes de Nadal, no? Home, també diuen que té alguna cosa a veure amb l'amor.
però ja ningú se'l creu. I damunt això, furga, furga en la ferida. Pare, no em digues que estàs patint el mal de Cupido. Clàssica depressió que es dona el 14 de febrer en descobrir que tot el món està feliçment aparellat, menys tu. El tu és genèric, eh? No és res personal, pare. Per favor, Vanessa, deixa de dir ximpleries. Jo no. Bé, potser també m'està afectant el mal... El mal així. Pare, el 14 de febrer és un dia com qualsevol altre. No hauries de sentir-te especialment malament, sinó igual que la resta de l'any. És a dir, fatal. Ai, no et facis la víctima, eh? No. Ah, està bé. Siguem positius. D'acord. Què et sembla si tu i jo celebrem el dia de Sant Valentí amb un sopar familiar, eh? Demà no sope a casa. Ah, genial. M'estàs fent un discurset antisistema i tu ja tens una cita, no? No és una cita. Ah, no. És una festa en contra de Sant Valentí. Dia de l'orgull solter. Mira. Tachan! Anem fent samarretes. Puc anar? Prohibit pares i parelles. Si és que no li importa a ningú. No et poses grec. Per què no quedes a sopar a Marta? Ella segur que accepta. Perdona, però no necessita ningú que em faci de Celestina, eh? Tu creus que ella acceptaria? Clar. Tu no veus com et mira? Et mira... molt. No puc fer-ho, no. Per què no? No, perquè si li propose a Marta sopar precisament demà, es pensarà que estic demanant-li una cita i... De veritat em mira? Sí. No té sentit. Marta i jo no podria... No. Però em mira de mirar o em mira d'observar? Pare, et mira. I punt. Trini, les taules estan per recollir. Li done 2 minuts. I si no em telefona... Portes tot el matí donant-li 2 minuts. A Carles li costa decidir-se, però sé que em telefonarà. I jo l'esperaré. Bon dia. Bon dia. Sí? Carles m'ha deixat tirada. Ai. Voldries vindre amb mi a sopar demà? Vaja, això es diu coherència. Vull dir, si finalment Carles no em telefona. Ai, Trini. Mira, no m'importaria ser el teu segon plat, eh? Però és que demà tinc feina. Ah, sí? I on? En una degustació de formatges disfressat de tirolès? No, en una peli. Mira, es tracta d'un personatge secundari, però molt important per a la trama, perquè resulta que es lia amb la protagonista. Un número desconegut. Serà Carles des del treball. Veieu com canviaria de parer? Desconfiats. Carles? Com? Funerària Paquita? No, s'ha equivocat. Així, de moment, estem tots vius. Em telefonarà quan arribi a casa. Ai... Si no li telefonas, os convertirà en un Sant Valentín sangriento. Òscar, ara em podràs pagar tot el que em deus. Jo? Ah? Per què? En eixa pel·li que vas a fer, et pagaran una pasta, eh? Pasta és el que hauré de servir. Com? És que en realitat treballaré de cambrer en un restaurant italià. Però clar, davant de Trini no podia explicar res. I què? Com que què? Sí. Què vas pensar tu quan vas descobrir que Mili Vanilli feien playbacks? Ai, sí, em vas quedar molt decebuda, sí. Mira això, igual que jo. Ai, per cert, Ximo, tu em podries deixar el cotxe demà a la nit? És que el restaurant para una miqueta lluny. Demà a la nit? No, impossible, perquè demà ens anem a sopar a un lloc molt romàntic i molt car. Raquel ha reservat taula en un restaurant, taula per a dos, la Forqueta d'Or. Amb orquestra i tot. Què? Què passa? He dit malament el nom? No es diu la Forqueta d'Or? Ximo, la reserva havies de fer-la tu! Què? Jo? Tu! Mira, crec que sí que s'aproxima un Sant Valentí sangriento. Ximo! No. Ximo! Hola, papà. Què, dinem? No tinc fam. Com? El mostre de les galetes avui no té fam? Ui. No parles, no tens gana.
que potser estàs enamorat. Tots els Sant Valentins, ta mare i jo anàvem a sopar i ballar fins tard. Papà, tu el major detall que has tingut en la mare en un 14 de febrer ha sigut no dormir-te mentre sopàvem. Serà possible el que he d'escoltar? Que sàpigues que ta mare i jo sempre celebràvem el Sant Valentí. Però què dius? Si tu de romàntic tens el mateix que Bustamante de cantant. D'acord, d'acord. Potser sempre no, però algun any sí que ho vam celebrar. Una, che! Una vegada! Anàrem a sopar i ballàrem fins tard. Hola. I això quan va ser? Quan la mare et va amenaçar en no fer-te mai més la rosa al forn si no anaves amb ella? Marta, filla, em senta soles i trobo a faltar ta mare. Pensava que ho entendries. Tu no ets psicòloga. Sí, i ho entenc, papà. Però és que em sembla una bestiesa posar-se nostàlgic per una cosa que no va passar. A més, també té la seva part positiva. Mira, demà ni tu ni jo haurem de fer un regal estúpid ni patir per no tindre lloc per a sopar. Marta, que tu estàs separada, però jo sóc vidu, eh? Ja ho sé, papà. Perdona, eh? Jo també la trobo molt a faltar. Va. Què vas a preparar per dinar? Saps què? Vaig a preparar-li el seu plat favorit. Oh! Faràs allí pebre? No, macarrons amb tomaca. Què? Era el seu plat favorit. Però quin morro que tens. Si la mare era al·lèrgica a la tomaca. Al·lèrgica a la tomaca. Marta, tu i jo ens coneixem des de fa molt de temps i... No, si comença així segur que sembla que vull demanar-li matrimoni. Ser més informal. Marta, t'avellis que, no sé, que tu i jo quedem per sopar i que... Hola, bon dia. Bon dia. Sí. Adéu. Això és ridícul. Només he de dir-li si vol sopar amb mi. Andreu, què fas així? Marta, tu i jo ens coneixem des de fa molt de temps. Vols demanar-me matrimoni? No. És que... Tu creus que combinem malament la roba? Home... És que, veuràs, Vanessa diu que la meva forma de vestir és... I quan tu em mires, que em mires molt, ja saps. Bé, el que vull dir és que ens coneguem des de fa molts anys i quan tens tan bon gust, jo havia pensat... Ella també... Què n'opines? Home, no eres Hugo Boss, però podria ser pitjor. Gràcies. No, només era això. Andreu, què et sembla si quedem per a sopar demà? Demà? Ja tens una cita, no? D'acord. No. Sí, clar que tinc una cita, sí. Sí, però encara hem de confirmar-la i... Mm-hmm. Li diré que no per tu. Ets un sol. Sopem a ma casa? Mm? Et faré un bacallà. Em vaig tendres que... Ai, sí, per favor, saps que m'encisa? Adéu. Restaurant La Sucursal. Volia fer una reserva per al dia de Sant Valentí. Sí? Per al 2010? Gràcies, no, m'ho pensaré. Potser podríem provar sort al bar d'Encarna. Oh, al bar d'Encarna? I què vols que sopem? Un plat d'olives i unes braves? Total, vist el panorama. Total, vist el panorama, hauries d'haver reservat. Torna-li la trompa al xic. Jo no havia de fer la reserva. Ximo, recorda perfectament que et vaig apuntar el nom i el telèfon en un paperet. I on està ese paperet? Ah. Telefonem al CNI per a que el busquen, Raquel? Per favor, no us queixeu tant, que us teniu l'un a l'altre. Fins i tot podríeu sopar a un burger i el vostre amor quedaria... Què passa? Trini, tu tens una reserva per a demà la nit, veritat? Ai, sí, no me'l recordes.
Doncs com que no tens amb anar, pot ser, Trini, pot ser, la podries passar. Ni pensar-ho. Total, a tu ja t'han deixat tirada. Oh, molt bé, molt bé. Ho reconec. Carles no m'ha de telefonar. El millor serà que... Que ens passes la reserva. No, que busque urgentment algú que m'acompanyi. Segur que este mòbil funciona bé. Oh. Això es diu poder de seducció. Almenys ho he intentat. Deixa'm a mi. Trini, Trini... Què? Mira, tu... Mira, Trini, estàs més sola que la una. Per què no et quedes demà a casa menjant una pizza i veient el diari de Bridget Jones? Ah. Nosaltres la tenim en DVD. Mm. Ja està bé, eh? Ja està bé. Vaig anar al sopar de Sant Valentí i encara que ho haig de fer, acompanyada del ninot indultat de l'any passat. Oh, on d'haver-ho? Raquel? Sí? Per què no proves d'entrar al cos de diplomàtics per a la resolució de conflictes a l'Orient Mitjà? When you're smiling, when you're smiling, the world is smiling with you. Vaja, pare, per fi has aconseguit vendre algun llibre? Dos. Felicitats. Sí, els he comprat jo. Un per a tu. Ui, gràcies. I l'altre per a Marta. No en toquis. Soparem junts demà a la nit. Sabia que Marta acceptaria quan li ho proposares. Bé, m'ho ha proposat ella. I saps què significa això? Que li importa, Vanessa. Li importa. Pare, és només un sopar, no una petició demà. Perdona, però si només fora un sopar hauríem quedat avui o ahir o després demà, però no, hem quedat demà, 14 de febrer, dia de Sant Valentí. L'importa, sí. Sí. When you're smiling, when you're... Hola, Andreu. Hola, Trini. Sé que això et semblarà estrany, però... t'avelliria vindre amb mi a un sopar de Sant Valentí? Què és el que passa avui? Per fi heu despertat dones del món. Ho sabia, no podria tardar. Un moment, però tu no tenies nòvio? Ai, m'ha deixat este matí i no vull passar aquesta nit tota sola. Què dius, vindràs amb mi? Doncs ho lamento molt, Trini, però és que tinc una cita. Ai, per l'amor de Déu, Andreu, és la pitjor excusa que m'han donat en ma vida. Mira, si no vols vindre amb mi, dis-me-ho clarament i en pau. Trini, que tinc una cita. De veres? De veres. Perdona, avui no és el meu dia. Ja. Yeah. Ai, Carles, no. És per a mi, segur que és no, Carles. No, Trini, Carles no sap el nostre número. Ai, potser m'ha telefonat al mòbil, però com que no té bateria, ha telefonat al bar. I com que Ximo sabia que jo estava així, li ha donat este número. No. Sí? Sí. Carles! Ho veu? Sí? Clar, sí. No, ja tenim esa enciclopèdia, gràcies. Trini, però com vols que siga Carles? Vanessa, però tu com pots fer-li això? Ui, era una broma? No passa res, és culpa meva. Sóc una innocent. Com havia Carles de... Potser ha telefonat a casa de Marta? No, Trini, no. No. Veieu? Si tenim timbre, eh? Ai, perdona, no me n'havia donat. Miquel, tu tens pla per a demà a la nit? I què penseu fer? Passar el dia de Sant Valentí enfadats? No, senzillament no pense dirigir-li la paraula.
Això es diu esperit conciliador? Perquè l'hauríeu d'intentar arreglar les coses. No, el que ella hauria de fer és demanar-me perdó. Demanar-li perdó? Ni pensar-ho. La culpa és seua. Molt bé, doncs denuncia-la a la policia. Ai, Ximo, què guanyes tu amb aquesta situació? Res. Però és que sempre sóc jo qui s'ha de baixar del burro. Va, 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 no, no siguis tan orgullós i demana-li perdó. Seria tot un detall per la teva part, eh? Oh, Ximo, detalls? Ximo, té més detalls? No, no, no facis l'acudit del Seat Panda, per favor. De vegades, mireu, no sé quin sentit té que continuem junts. No tenim futur. No, no, no digues això, eh? Els nostres pares tampoc s'estimaven massa i mira'ls ara. De viatge amb l'Imser som a Manacor. Òscar, no saps com m'ajuden les teues paraules. Jo crec que la nostra relació, mira, s'ha acabat. Escolta'm, per què no veniu esta nit a sopar amb Andreu i amb mi? Has quedat a sopar amb Andreu? Sí, a ma casa. Vaja, Marta, un sopar de Sant Valentí amb Andreu. Potser m'has de contar alguna cosa, eh? Però què dius? No és un sopar romàntic. Oh, és un sopar d'amics per no estar sols. Andreu i jo no creiem en el Sant Valentí? Ai, perdoneu, eh? He de pujar a casa un moment. Vanessa, no m'havies d'explicar això de la festa alternativa que esteu muntant? Sí, sí, però és que he recordat que m'estic... Que he de pujar per si puc per abastar, sabeu? Què? Què? Després vos ho conte. Oh, esta xiqueta cada dia s'assembla més a son pare. Marta, t'agraeix l'oferiment, però crec que és millor que no anem a sopar amb vosaltres. Mira'l, mira'l. És cabut i rancorós com ella soles. Mira, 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 mira com em mira. No tenim res en comú. És cabuda i rancorosa com ella soles. Pare! Estic a l'habitació! Ix de seguida! Pare, hem de parlar! Uau! Què? Què et sembla? Com a nou uniforme de la llibreria, una miqueta excessiu. Hugo Boss. Hugo Boss? I com l'has pogut pagar, eh? No, no, no l'he pagat. Pense tornar-lo després del sopar. No, es diré que m'estira un poc d'ací, de la sisa. Pare, la sisa està ací? Ai, a veure, volia dir-te que... I després em dius a mi desordenada, eh? Ves en compte, este llibre me'l va regalar Marta després del primer examen que van suspendre a la facultat. Mira... Mira. La pròxima vegada que em passes una xulla en un examen, fixa't que no tingues el professor al teu costat. Marta. És que, bé, estàvem en primer i jo encara era inexpert amb les xulles. Ui, Marta, i tu vos vau conèixer a la universitat? Sí, i tant. Sí. Oh? Mira, cada vegada que un suspenia un examen, l'altre li regalava un llibre. Així jo em vas fer amb esta magnífica biblioteca i Marta, bé, Marta quasi es va arruïnar. Saps? Esta nit he deixat alguns objectes per tot el saló d'aquella època daurada. El llibre, esta foto i esta samarreta de Marta que, bé, no l'ha rentat des que ella la va utilitzar. Ja deia jo que feia olor de ranci. Quan Marta veig totes aquestes coses... Recordarem els bons temps i acabarem cantant la Traviata a l'escenari del meu llit. Pare, frena un poc. Pot ser, Marta, no... Oh, I què són estos peluts? Mira, Pollatos, Palanca, Fanny, Marta i jo mateix. En un concert dels Smiths del 85. Bé, quan la veig, Marta al·lucinarà. Pare, pot ser no siga una bona idea que tu... Ai, pot ser tingues raó. Pot ser millor que la taula seria posar-la així, eh? Que la veig a només entrar. Marta deia que en eixa foto jo estava guapíssim. Sí? Sí, sí. A Marta li agradaven les patilles estilo Curro Jiménez? Mira, li encantaven. Estaven tan connectats que, no sé, si jo haguera tingut la regla, se'ns hauria sincronitzat. Saps quina era la nostra cançó? Quina? De saber que Sinatra, Marta i jo vam viure més d'una nit gloriosa. Què? Ah!
Vols dir que tu i ella... No, el que vull dir és que... Mira, la nostra relació era intel·lectual. Ah? Sí, per als exercicis físics, Marta s'estimava més als jugadors de bàsquet de l'equip, de la facultat. I pot ser continuar preferint-los. Perdona, no vulguis comparar l'atractiu d'un home madur i elegant amb la testosterona descontrolada d'un adolescent. Pare, ja veig que la teva humilitat se n'ha anat de vacances, però a una primera cita no hauries d'anar amb tantes expectatives. Perla, sóc adult. A més, no pense fer cap estupidesa. No. Andreu Beltrán? Sí. Sí, clar que sí. Gràcies a tu. Adeu. Adeu. Són les seues preferides. Hoy es el día de los enamorados, con ansias y esperanzas. Por eso, teniéndote a mi lado. Así está el café que algú m'ha demanat. Posa-li dos de sucre, que deu estar molt amarg. Què? Qui guanya? Ah, Ximo, posa'm un whisky triple que me'n vaig a treballar. Triple? Et caurà la safata. És igual, perquè si no és així no crec que siga capaç de posar-me l'uniforme de cambrer esta nit. I què tens contra l'uniforme de cambrer? Ah, jo? No, res. Ah. Però és que es tracta d'un sopar temàtic i vaig disfressat. De Cupido. Ja, almenys coincidiu en alguna cosa. Què va? Bona nit, Raquel. I companyia. Bona nit. T'has posat el vestit dels diumenges? L'únic que tinc... És modern, eh? No te'n passes, Ximo, que té més de 15 anys. Crec que la meva dona me'l va comprar en l'Anas d'Aragón. Ui, Miquel, que has quedat amb Angelita, la del club de petanca. No parles d'Angelita, Òscar, no em parles d'Angelita. Per què? Se'n va anar amb Nelo perquè té més caps de tarongers que jo. He quedat a sopar amb Trini. Amb Trini? Què passa? Escolteu-me, parella, que vos veig les intencions. Trini i jo som dos ànimes solitàries que ens fem companyia sense més intenció que una bona conversa i un bon got de vi. Ella està molt deprimida i jo sope gratis. Per cert, on està Trini? Al lavabo. Al lavabo. Aleshores, millor que amagui això. És que no vull que Trini veja esta disfressa de querubí de tercera regional. És que com que li he dit que anava a rodar una pel·li molt important... Se'ns està fent tard. No et preocupes, que ara eixirà. Carles! Carles! Número desconegut. Trini! Miquel està esperant darrere de tu per anar a sopar. No em mireu així. En cap moment he pensat que podia ser Carles. Ai, que guapo. Anem? Què? Que creu que és una cita? Però si només li vaig proposar sopar. Sí, el dia de Sant Valentí. Ah, què vols dir? Que si li proposes sopar el dia de Sant Josep, té dret a clavar foc a la taula? Per favor. Ai, Marta, ja saps que mon pare s'il·lusiona per qualsevol cosa. Sí? De vegades li demanen l'hora i pensa que volen lligar amb ell. Mira, Vanessa, ton pare té un problema. Bé, en té molts. Però aquesta mania que té de muntar-se pel·lícules al seu cap està convertint-se en una malaltia. Per això he vingut a parlar amb tu. A mi és impossible. Vanessa, no pense anar a eixa cita. Doncs... és una pena, perquè estàs guapíssima.
Tu creus? Estava dubtant si posar-me estes sabates. Mira, fes el favor de no embolicar-me, eh? No pense en... Marta, t'ha comprat dos totxenes de roses roixes i blanques. Si no vas, mon pare... Per l'amor de Déu, es pot ser més cursi? Sí, eren les teues favorites, no? Sí. Quan tenia 18 anys i plorava amb memòries d'Àfrica. Per favor, vés al sopar. Fes com que t'ho passes bé i vés-te'n abans de les postres. Qui t'has pensat que sóc? La Ventafocs? Sí, qui sap. Igual, si et relaxes, acabes descobrint que mon pare i tu... Mira, Vanessa, ton pare és un home neuròtic, desordenat, inconstant, immadur, sense gust. I matura, sí, perquè veig que en el fons el respecte. Però és molt divertit, no? Sí, com a amic és genial, però com a parella... Qualsevol psicòleg en pràctiques em recomanaria que m'allunyara d'ell. D'acord, aleshores fes-ho per mi. Fes-ho per mi. Està clar que tot això ha sigut culpa meua. Si no vas, mon pare es passarà tot el mes escoltant Camilo Sesto. Camilo Sesto? Sí, l'escolta quan està molt deprimit. Però per què tots els homes que se m'acosten tenen problemes mentals? Marta, ets psicòloga. Sí, clar. I aleshores, aniràs? Ximo, és que no vull que vos quedeu sense sopar. Mira, si vols, vos puc portar les sobres del restaurant on treballes esta nit. El sopar no és el problema. És només la punta de l'iceberg que amaga anys de discussions, baralles, disgusts, retrets. Bé, alguna cosa positiva hi haurà? Ni una. Bé, no, dos. No, una. Una i mitja. Mira, segons el dia. Ximo, no, que crec que tinc la solució. Acompanya'm al magatzem. Què? No, és que he d'explicar-te una cosa. Explica'm-ho així, ja no hi ha clients. Vols salvar el teu matrimoni o no? El meu matrimoni? Òscar, el meu matrimoni està en coma. Ai, per favor, va, vine. Entra un moment i queda d'ahir. Òscar, què passa? Feliç dia dels enamorats, germanet. Obri'm immediatament! Ximo, tu recordes que la mare ens tancava l'habitació cada vegada que ens barallàvem? Òscar, que d'això fa més de 20 anys! Doncs per això, ara teniu l'oportunitat d'arreglar les coses entre vosaltres. Entre nosaltres? Sí. Raquel, què fas així? No, què fas tu així? Jo estava netejant el magatzem. Tranquils, no vos preocupeu. Quan acabe de treballar, vindré a obrir-vos. Per cert, aprofiteu el temps i solucioneu els vostres problemes. Sempre he pensat que el teu germà era idiota. Raquel, que t'he sentit. No sóc idiota, sóc especial. Especialment idiota. Òscar! Oh, no! No tornis, I la mare es queda mirant el burro i li diu al xiquet: ai, fill, ja voldria ton pare tindre la salut que té aquest burro. És bo, eh? Fini, per l'amor de Déu, filla, digues alguna cosa, que això més que un sopar sembla un sepeli. No ha sigut bona idea vindre. Anem-nos-en d'ací. Què? Ni pensar-ho, Trini. Havíem quedat que ens oblidaríem de les nostres penes i ens ho passaríem bé. A més, jo no pensé tornar a casa sense haver sopat, eh? Però és que no puc deixar de pensar en Carles. Fixa't, este tros de pa m'està recordant la seua cara. Ah, sí? Carles té cara de pa de poble. Oh, de panet de llet. I damunt, des que mires on mires, tots són parelles felices, oi? Això sembla l'un, dos, tres. Ai, sí, és cert. Imbècil! Ara, espera. Pare. Trini, no et deixes enganyar. A més, segur que arriba un moment de la nit en què se'ns oblida que avui és 14 de febrer. Sí, segur. Ai. Rebeu la musiqueta. Bé, potser no siga tan fàcil, Trini, va. Ai, mira. Està atacada així. Sí. És igualeta a l'orelleta de Carles. Trini. Ui, ei, Òscar! Mira qui està així. Sí, tu. Bona nit. I que els efluvis de l'amor estiguen sempre amb vosaltres.
Ja està bé, ens està mirant tot el restaurant. El mateix que és, és amic nostre. Miquel. Però tu no estaves rodant una pel·li? Bé, sí. Sí, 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 però és que fa una hora que ha acabat el rodatge i... I ara està documentant-se per a un paper de cambrer que ha de representar en una sèrie de televisió. No sé qui? Sí, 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 sí. Bé, era un secret, però mira... Signis de la família, no? Sí. Quina vida més intensa. Doncs sí, sí. Sí, sí. Bé. Menú per a la nit de Sant Valentí. Anem allà. De primer, amanida amor etern amb mel i vinagre. Una experiència agredolça, com l'amor. I de segon, fantasia amorosa de passió carnal. Què tu, però què estàs dient? Total, tendre magret d'ànec amb guarnició de creïlles enriquida amb crema de castanyes. Ah, tu, deixa de romanços. Les creïlles i l'ànec venen talladetes en forma de cor. No. Porta'm una font de creïlles fregides amb un parell d'ous que deixes caure i tot seneta i mitja de xuletes. De xals. Ah, a vestir clàssic, Òscar, eh? Les creïlles que tinguin forma de creïlles. Res de corells. I Trini? Jo prendré el pla de Carles. Trini... Què? Vull dir de can. De can. Volia dir de can. Uh-huh. Hola, Marta. Hola, Andreu. Què passa? Vaig estar... Estàs fantàstic. Ah, sí? Bé, no és res. Roba còmoda d'anar per casa. Andreu, abans de res, ah? M'agradaria aclarir una cosa. Què és això? El què? Oh, Déu meu! És la foto del concert dels Smiths al 85. Vaja, estava així. Feia anys que no la veia. Deu haver-la tret Vanessa. Quina colla! Mira, mira'm a mi com estic. Bé, estàs fantàstica, eh? Tenies una mirada brillant. Estava completament bufada. Acabava de vomitar als peus de Pollatos. Clar, per això hi posa aquesta cara de fàstic. Mm. I mira que tu com estàs. Sí, ja ho sé, ja ho sé. No t'ho vaig dir mai, però no sé per què portaves aquestes patilles. No. Si a mi tampoc m'agradaven, eh? El cas és que jo me les retallava tots els dies, però clar, com que no feia cap exercici, tenia un gran superàvit de testosterona i em tornaven a eixir de nou de cop. Cloc! Sopem? Sí. Va. Vaja! Ah. És això? Bé, és llom de bacallà amb baix semitendres. Se m'han cremat una miqueta, saps? Però... No importa, perquè va tot acompanyat amb un gran reserva del 82. El 82? Eixe va ser l'any que ens van conèixer, no? És veritat? Quina casualitat, eh? Eixe vi deu ser caríssim, no? Bé, el camió estava obert i no hi havia ningú vigilant. Ai. Andreu, això és per a mi? Sí. Ah, és un detall sense importància. Però per què? Gràcies. Feia molt que ningú em preparava un sopar així. Andreu, abans de res m'agradaria dir-te que... Què digues? Doncs que jo... Que no sé com dir-ho, la veritat. Marta, vols que posi una miqueta de música per a que t'ajudi? Per favor. When you're smiling... Això t'inspirarà. Vaja. Ah, sabia que ho recordaries. És curiós, no? Tu i jo sopant en una nit tan especial mentre escoltem Sinatra. Sí. Quants records, eh? I quantes discussions, crits, portades. Com? Era la cançó favorita del meu ex. De Ferran? Mm? Però tu què feies, escoltar esta cançó amb tothom? Què vols dir? A qui li agrada Sinatra? Un home que va deixar Ava Gardner per anar-se'n amb Mia Farrow. Saps què va dir Ava Gardner quan es va assabentar de que ell se n'havia anat amb un altre? Doncs no tinc ni idea. Sabia que Frank acabaria amb un home al llit. Fem un brindis. Val. Perquè el passat només siga passat. No, fem un altre brindis. Perquè el futur siga millor que el passat. Uh-huh.
Acabem amb Frank Sinatra? Morta Sinatra, però ja, ja, ja. You're smiling. Mira, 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 mira. No. Però què vas a fer? No. Vull dir, això ho farem després. Sopem? Sí. Molt bé. Sí. Gràcies. De res. Escolte! Ei! Mira, no, No hi ha manera. Òscar no l'agafa. Trini s'ha quedat sense bateria. I la policia ens deixa en espera. No cal telefonar a ningú. Ha d'haver una manera d'eixir d'ací. Ací? Com? Provocant una explosió mesclant la maionesa amb el patxaran? Pum, pum, pum? A més té llevataps. Podrem forçar el pany. És que tens unes manetes. Això passa perquè t'encabotes a comprar el material en les botigues de 20 duros. Botigues de 20 duros, ara ho entenc, clar. Si encara no saps que fa anys que hem canviat de moneda, com vas a recordar-te de reservar taula per al sopar? Jo no havia de fer la reserva. Mira, Ximo, si no hagueres perdut el paperet... Però quin paperet? Un paperet on hi havia apuntat el telèfon del restaurant. Un paperet groguet, un com este, on posava jo de la... Vaja, jo juraria que te l'havia donat. Tranquil·la, tranquil·la. No faré llenya de l'arbre caigut. On estarà la destra? Mira, no sé com ha pogut passar. Clar, clar, com eres tan despistat i desorganitzat, segur que l'has pensat. Sí. Si la culpa encara serà meua. Està bé. Em sap greu. I demane perdó. El nostre matrimoni està a punt de desfer-se i tu penses solucionar-ho amb un simple perdó? Oi? La teua actitud em sembla d'una immaduresa terrible. Però què m'estàs dient? Sí, el mateix que m'hauries dit tu a mi si les coses hagueren sigut a l'inrevés. Si les coses hagueren sigut a l'inrevés, tu estaries intentant entabanar-me amb una de les teues cançonetes romàntiques. Això és. Raquel, si vols que et perdone, hauràs de fer això que només tu saps fer també i que a mi tant m'agrada. Mira, Ximo, que ja som grandets. Raquel, si vols que et perdoni... Ui! Hauràs de cantar Te quiero, vida mía, de Nino Bravo. Què? Sí. No, això ni borratxa, no. Te quiero, vida mía. Ui! Te quiero, noche. Ai, Solo vivo para ti. No! Per la solteria! I per la llibertat! Sí! Per sentir-nos lliures com papallones que volen de flor en flor! Sí, que puga fer-ho, perquè jo, per a volar, ja no estic. Sí, sóc una papallona! A que ja has oblidat a Carles. Carles? Qui és Carles? Per favor, feu el favor de comportar-vos, Ho hauré de fer-vos fora del restaurant. Carles! No em digues que la màquina de tabac també et recorda Carles. No, és que és Carles. Trini. Carles. Miquel. Carles. Trini. Però, per favor, no sabeu dir una altra cosa que noms propis? Òscar. Bé, ja veig que tens companyia. Qui és? El teu besavi? Tranquils. Escolta, Carles, entenc que estàs dolgut per la situació, però no em provoques, que jo he tombat un cavall de 200 quilos amb una descollada. Entesos? Sí, bé, aleshores és millor que me'n vaig. No, tranquil. No. Me calles només un amic. Què volies que farà? Que em quedara a casa plorant com un adolescent? Jo ho he fet. No puc deixar de pensar en tu. Veig Trinis per totes bandes. Al treball, a les portades dels diaris, obric l'aixeta i no eix aigua. Ni eixen Trinis. Bé, jo volia que... En fi, que si tu no... Per l'amor de Déu, xiquet, una miqueta d'aspecte! Que vull pujar al tren amb tu i fer este viatge que és el de la vida i el de la mort. Però, per favor, es pot ser més cursi? Trini, i el veredicte final és... Em
sap greu, Carles, però jo ara sóc una papallona lliure que vola de flor en flor allà on el vent em porte. Bé, aleshores crec que estic de sobra. Adéu. Estos dos no han estudiat? Per allà, la porta per allà. Fes el favor de córrer darrere d'ell. Si em deixes escapar, només li veuràs la cara i la tassa del vàter. Però jo sóc una papallona, no? Una papallona? No, canta. Sí, ho sóc? O no? Ai, no, no sé. Okay. No. Carles! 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 Ai, Òscar. L'amor ens torna idiotes, eh? A mi no. Ai, que no. I això qui ho paga? Tu? I deixa'm una bona propina. Te quiero, vida mía. Te quiero noche y día. No he querido nunca así. Ja està, ja n'hi ha prou, ja està. Ja? Home! No creus que la cançoneta i el sopar improvisat que t'he preparat és suficient disculpa? Dona, cacaus i banderilles no és precisament el sopar romàntic que havia imaginat, però... Però... Estàs perdonada. Gràcies. Sopem? Sí. Oh! Alegria, alegria. Alegria. Saps? Sí. Si vols que et digui la veritat... El restaurant La Forqueta d'Or em sembla horrorós. Ai, sincerament, a mi també. Però si jo ho feia per tu. Per mi? Sí. Jo també ho feia per tu. Ai! En fi, què més podem demanar, eh? Dona, demanar per demanar... Jo demanaria poder obrir una de les 50 botelles de vi que tenim així dins, però... Ja, però és que si no hagueres trencat el llevatàs... Raquel, recorda que estava intentant obrir la porta. Ja, però és que ja, això no però, es pot però... abrir per... No, no comencem. De vegades ens oblida que dient senzillament perdó, podem donar un nou sentit a la nostra relació. Ai, Ximo... Em sap molt greu tot el que ha passat. Potser em vaig encabotar a tindre raó quan Raquel, jo no... L'important és saber que si un s'equivoca o fa alguna cosa malament, l'altre és capaç de perdonar-lo. Tens raó. Mira, d'ara endavant, sinceritat i perdó, eh? Sí. Ui. Raquel, sí. Vaig ser jo qui va posar el paperet al teu davantal per fer-te creure que no me l'havies donat. Què? Sinceritat... I perdó. Ets un miserable fastigós! I no pense perdonar-te en la vida! No, escolta, en Raquel... En la vida! Raquel! Te quiero, vida mía! Te quiero noche y día! ¡Calla! No recordava que ballaves tan bé! Ni jo! Estic movent passos que no sabia ni què tenia! Andreu, això no hauria d'haver passat. Però per què? Per què no? Jo no sent el mateix que tu. Jo t'agrada i tu a mi. No, bé, almenys de la mateixa manera. Que tu m'agrades? Que tu m'agrades? Però qui t'ha dit això? Bé, potser m'agrades un poc, sí, però això no vol dir res. Perquè, a mi m'agrada molta gent, des de Michelle Pfeiffer a Jessica Alba passant per la caixera número 7 de Mercadona. Atent, has sigut tu qui ha començat a besar-me. Ja ho sé. Potser ha sigut el vi o que m'ho estava passant tan bé que com fos els sentiments, saps? Doncs oblidem els sentiments i parlem de sexe, eh? Andreu, no vull res d'això amb tu. Aleshores, si no vols res d'això amb mi, per què vens a una cita? Jo no he vingut a una cita. No, Andreu, et vaig proposar sopar junts per no passar la nit de Sant Valentí a soles. M'estàs dient... El que vols dir-me... M'he vestit, he comprat, he cuinat i tu... No,
per l'amor de Déu, és increïble. Andreu, Andreu, per favor, no sigues estúpid i deixa de veure. Va. Marta, en estos moments ens és l'home més patètic i estúpid del món. Així que t'agrairia que almenys em deixares emborratxar-me amb dignitat. I em sembla un comportament immadur per a una persona de la teua edat. Mm? Clar, clar. No. Si és molt més madur, vindre una cita. Deixar-se voler. Mm? I quan la cosa està a punt de caramel, eixir amb eixe gran clàssic. Ho lamento molt. Jo no sent el mateix per tu, però podrien continuar sent amics. Ja t'he dit que per a mi no era una cita. Doncs haver-ho dit abans. I ho he intentat, t'ho jure que ho he intentat. Puc besar-te? No! Perdona, és que com en les pel·lícules, de vegades després d'una gran discussió acaben besant-se. Eixe és el teu problema, Andreu, que de tot fas una pel·lícula. D'acord? A la cuina hi ha ganivets, per si t'avellis rematar la faena, vinga. Andreu, per favor, la ment no sentirà el mateix que tu. Ni així baix. Ui, estàs llegint? Sí, és el... És de Vanessa. L'amor és una autèntica merda. Brinde per això. Vaja, tan malament anant a la festa? Ha sigut un desastre. Només començar, pau, un company de l'institut se'm planta davant i em diu que està perdudament enamorat de mi des de tercer de preescolar. I per demostrar-ho, va el tio i em trau unes cartes que m'havia escrit i unes fotos de quan fèrem la primera comunió. Havia encerclat amb un cor els nostres caps. Però es pot ser més patètic, per favor? Andreu. No. Estic bé. Estic bé. Andreu, escolta. Vanessa, mira. Merda. Quatre del matí. Definitivament el teu germà és idiota. T'estarà a punt d'arribar. No havien quedat que no em tornaries a dirigir la paraula en els pròxims 2.000 anys? Ximo, Ximo, què et passa? Ai, Ximo, que fas mala cara. No em trobo bé. Què tens, claustrofòbia? No. Ai. Crec que m'han pegat mal les banderilles. Mira que t'he avisat, quan has obert el tercer pot. Ai, crec que ja em trobo millor. Doncs me n'alegre, perquè les meues sabates han quedat fetes una porqueria. Raquel, em sap greu. Calla! I no tornes a dirigir-me la paraula en ta vida!